Estem a classe de Tecnologia Industrial del segon de batxillerat de l'Institut de Torreforta, on a continuació explicarem com funciona un circuit pneumàtic semiautomàtic. Les parts del circuit són el cilindre de simple efecte, el distribuïdor 5-2, el rodet de final de carrera i el rodet de comandament que funcionarà com un pulsador. Quan activem el rodet de comandament, el cilindre avança fins que, a final de carrera, el cilindre activa el rodet de final de carrera que fa que torni el cilindre a la posició inicial. La funció del circuit principalment és que el rodet que és activat pel cilindre funcioni com un final de carrera.